idees, després explicar les observacions fenològiques. La presentació de la xarxa fenològica de Catalunya va tenir lloc a Cardedeu. La fenologia estudia les relacions entre el clima i les plantes i els animals. Amb aquesta xarxa es vol veure l'evolució del clima i el possible impacte en el canvi climàtic. Per aconseguir això, s'han buscat col·laboradors que recullin diferents dades sobre més de 45 espècies de plantes i animals d'arreu del territori. En les observacions hi haurà 25 vegetals, 14 ocells i 6 papallones. De moment, es compta amb 75 observadors, però s'espera que aquesta activitat es pugui obrir a tots els interessats d'aquí a un temps. Per fer l'acte es va triar Cardedeu, perquè és un dels pobles amb més dades fenològiques, gràcies al treball de Pere Comas, que va recollir aquestes dades diàriament durant més de 50 anys. A la presentació hi van assistir l'alcaldessa de Cardedeu, que va obrir l'acte, la senyora Montserrat Busto, tècnica de l'àrea de climatologia que va conduir l'exposició, el cardedeuenc Miquel Comas, que va presentar les dades fenològiques de Cardedeu recollides pel seu pare, i el senyor Enric Llebot, secretari del Medi Ambient i Sostenibilitat. Durant la xerrada es va demanar als observadors que no intentin fer moltes espècies, que és millor fer el seguiment de poques, però amb continuïtat any rere any. Per a més informació podeu visitar la web www.meteo.cat. I aquí tenim el mapa on es veu